Si no sé si reconeixeu això que sona de fons. És l'himne de l'Eurolliga. I és que avui torna el millor bàsquet del continent. Avui torna l'Eurolliga amb l'Anadolu Efes defensant el títol que ha guanyat les dues últimes temporades. A partir de les 8 de la tarda, el Real Madrid obrirà foc a la pista del Panathinaikos grec. Mitja hora més tard, el València Bàsquet i el Baskonia també s'enfrontaran en el duel espanyol de la jornada i demà ja serà torn pel Barça, que ara rebrà l'Olympiacos al Palau Blaugrana també per avui. Recordem que es disputen l'Asvel Villeurbanne, Armani Milà, Maccabi de Tel Aviv, el Giris Kaunas i el Bayern de Munic, Fenerbahçe. Nil, anem per parts. A veure, el Barça porta encadenant dues Final Fours consecutives, però en cap d'elles ha pogut guanyar. Té millor equip aquest any, Jessica Vicius? Ha pres la lliçó també de potser anar de menys a més i no de més a menys, com ha passat? Jo crec que l'objectiu sona fort, L'objectiu és no ser primer a fase regular. Per què? Perquè és una maldició. El que està a primer fase regular no acaba guanyant el títol. Per tant, el Barça ho ha sigut en els dos últims anys, factor pista sí, sisplau, en els play-off, i l'obligació és arribar a la Final Four. Té millor equip, nom per nom, no té millor equip. L'any passat, tu agafes els 15 jugadors, eren de més qualitat. Però sí que sembla que tingui més sentit, que estigui més ordenat, que la rotació sigui més clara, que els rols estiguin més ben definits. No hi ha tanta competència o aquest jugador tan bo que has de deixar menys minuts, etc. Anadolu Efes què? Misic, Larkin, s'hi ha sumat Clyburn, Polonara, Sisic... El 5 inicial... No hi ha 2-5-3? Aquest 5 inicial és bestial. Això sí que és un dream team. Però potser en aquest discurs que fèiem servir amb el Barça, no? De molt de nom i poc equip a vegades, doncs és el que li pot passar a l'Efes. Gamergui Natamana a la banqueta encara, sí, per suposat. No el suporto, és un no el trago. És un equipàs, és a dir, Polonara, Zizi són dos fitxatges que a mi em semblen bestials. Zizi han passat NBA i Polonara, l'hem vist a Baskonia aquests anys. Polonara! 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 A mi són superfavorits. Té un nom graciós, Polonara! Si en comptes d'una L hi fossin dos, com seria? Com si fossin dos E's. Dos L's. Dos L's. Ah, no, Pollonara, no. Sí, Polonara, baby, en vez de Sayonara. Polonara, baby. Pollonara, baby. Madrid amb cartell de favorit també? Primera temporada de Chus Mateo? D'arribar a Final Four. Al final, Barça i Madrid, la seva obligació, el seu objectiu ha de ser arribar a la Final Four. Com et dic, per mi l'Efes és favorit, és el clar candidat, i per darrere estaria en Barça-Madrid una altra sèrie de jugadors. Allò de Chus Mateo encara l'haig de veure i me l'haig de creure. I algun tapat? Que no diguis... Bé, no és favorit, però... Jo et diria que pot jugar aquest rol una miqueta és el Mónaco. Més que Armani, per exemple? Armani Milà per mi és candidat vale. amb tots els números, igual que Fenerbahçe i Olympiacos, que tenen jugadors en passat blaugrana. Sí. Fenerbahçe, en parlàvem l'altre dia de Calates, exacte. Armani Milà s'ha fet amb Brandon Davis, també ha fitxat a Kevin Pangos, també un altre ex-blaugrana. I Doshan Thomas, també un altre ex-blaugrana. I Olympiacos, que no s'ha reforçat gaire, de fet té una gran base que és Tyler Dorsey, el recordaràs que ha jugat amb Grècia aquest Eurobàsquet, i ha marxat als Dallas Mavericks, però té un bloc molt conjuntat ja de la temporada passada, més Lucas, amb Bezenkov, també ex-blaugrana, Papa Nicolau. Aquest t'agradava a tu, A mi m'agradava molt, Costas Papa Nicolau. Aquest no havia estat a... Els Knicks, també, una cosa va ser draftejat pels Knicks. Veus com em sonava? Em sonava també. Bé, i un altre any també sense els equips russos, ni Chesca ni Zenit de Sant Petersburg. Que comença l'Eurolliga, amics. Que hi hagi sort i a veure si aquest any arriba a la tercera. Ja tocaria, no? Aniria sent hora. De fet, si no arriba a l'Eurolliga o no es cau amb un gran paper, no sé jo com quedaria el projecte Saras de Ducat. Va, no en parlem d'això. Seguim.